El club Amb el Cardedeu continua un any més a Lliga Catalana d'Or, després de consolidar una històrica quarta posició al curs passat. Aquesta temporada està marcada per la incorporació de jugadores de categories inferiors i la pèrdua de jugadores claus. El club Amb el Cardedeu femení ha aconseguit els dos primers punts de la temporada, després d'una entrebancada en la primera jornada de Lliga amb una derrota de 38-24 contra l'Embol Sant Cugat. L'equip cardedeuenc s'ha pogut refer i guanyar el Sant Boi en el primer partit com a local amb un resultat de 33-25. Ens coneixem molt bé, ens coneixen, les coneixem, ja som pràcticament, podria dir, rivals amigues i res, pues, intentar que no juguessin tant amb el pivot, però la cosa no ha sortit bé. La segona part crec que hem sortit tot l'equip malament perquè tot i haver fent canvis, la gent també sortia una mica empanada i tal, i llavors pues, intentar millorar aquestes coses. Prenem el descans com si fos, no sé, una pausa enorme i comencem com si fos la primera part i no es pot començar amb plantejament de primera part. Més actitud, més intensitat i més ganes de guanyar. Durant la primera part, els dos equips no han donat el braç a torça, mantenint el marcador molt igualat, arribant al descans amb un resultat de 17-15. A l'inici del segon temps, el club Amb el Cardedeu ha escombrat totes les opcions de capgirar el marcador fent 8 gols en els 8 primers minuts del segon temps. Aquesta distància s'ha mantingut fins al final del partit, amb un resultat de 33-25. Pues jo crec que la part més important que volia l'entrenador era reforçar a nivell defensiu. A partir d'aquí, anar creixent dintre del partit, però fer una defensa que estigués completament activa, amb moltíssima actitud, no? Perquè evidentment tens moltes edats entremig que has d'empastar en un bloc dintre d'un partit. Llavors la prioritat era defensiva. I jo crec que hem anat creixent molt bé dintre del partit i era això. I en atac, pues, molta calma, perquè al final aquestes categories requereixen d'això, de jugar tranquil i d'ajudar-nos entre totes. És que l'handbol, encara que la gent no ho pensi, és un esport de ser una moltíssim. Aquesta victòria situa l'equip cardedeuenc en desena posició, allunyant-lo de la zona de descens. El pròxim partit serà el dissabte contra l'Embol Sant Joan d'Espí a les 8 del vespre. Tots els partits del club Embol Cardedeu com a local es podran veure en directe per RTVC i pel canal de YouTube.